Bona tarda. Avui, amb el grup de creativitat de l'Associació Down Lleida, que són una gent de bon viure, de bon riure i de bon escriure, us farem un recital poètic. Les poesies són estudiades per cada un de nosaltres. Començarem la Mireia i jo, amb un poema que va escriure Jacint Verdaguer que es titula Què és la poesia? Comencem. La poesia és un ocell del cel que fa volades a la terra per donar gotes de consol als fills d'Adam i Eva i ens fa record del paradís, on l'amor era innocència i ens fa somiar un món millor allà on floreixen les estrelles. La llegenda. Una història d'un home llegendari. Un valent cavaller que ve a complir la seva missió. És un repte molt complicat, però per a ell no. Això té un home, que és un home de paraula, que no té por, i arriba la baralla. Qui guanyarà? Tots sabem, oi? El guanyador és Sant Jordi i la princesa ja és lliure. Sant Jordi arriba com un cavaller. Amb la seva llança travessa el carrer i ja veu la princesa, que el drac la vol menjar. Si no es dona pressa, ella morirà. Li clava la llança, cau escavalgat. La pobra princesa visca s'ha salvat. La rosa creixia, Sant Jordi l'ha agafat. I la princesa ja li ha regalat. Avui és Sant Jordi. Busca el primer d'ordi. El cavaller mor el drac i el fica dins l'uixac. Entre l'ordi una roja de tixa veloça, punxa com anyel i petal vermells. El cavaller a la princesa li vol regalar la roja vermella. D'això per a ella. S'arriba la diada, amb llibres a cada parada i una rosa vermella per a la princesa estimada. Drac comença la festa, en ple Covid, a la seva cova.
on fou trobada el dama, resta, divideix, suma, multiplica la brossa, el virus acampa, cantant, sentint l'orgasme nota a nota. A la nit esperant a que cavaller la trota, en el seu cavall preferit, el seu nom, campaner, on sorgeix de gra al graner, palla al paller. Decidit, va buscar-la a la seva joia ben emmirallada, que de cova en cova i de copa en copa la va rescatar i, tot enlluernada, de guirnada del seu nom Eva, i va agafar, després d'atacar el drac, amb una barra i donar-li la tabarra. Ell es va cansar i d'un atac va ser afusellat. Fulles reescriuen la història i en molts altres artefactes l'han aconsellat que fes un gran pacte amb honor i glòria. S'ha concedit el detall de portar la millor rosa com el millor conte. Del ball s'ha endut per complet a la mossa. La ley de primavera. La ley de primavera s'ha instaurat avui al carrer. Els llibres prenen vida i les roses són milers. Passegen les princeses i els dracs pels papers. Amanegants cavallers a l'escola omplen parets. Quina festa especial! Jocs florals i poesies, contes, llegendes i alegria. Quina festa especial! A la classe, poesies, contes, llegendes i alegria i felicitat. Gràcies. Molt bé, doncs després d'aquesta lectura poètica de Sant Jordi, donem les gràcies a l'Ester, al Jordi, a la Laia, al Quim, a l'Edu, al Jordi, a la Mireia i al Marc. I, aprofitant que ha arribat Sant Jordi, tenim una fantàstica novetat literària, perquè sabeu que per Sant Jordi que regalen roses i llibres. Sí. Doncs aquest any tenim una petita sorpreseta per al grup de poesia que va participar fent les seves poesies. Quan vingueu a l'associació us regalarem, a veure si el veieu per la pantalla. Sí, es veu. Sí. Aquest fantàstic llibre que ens han fet arribar des de l'associació Els Homes i Dones del Paratge de Lleida, on hi ha poesies molt maques, però què hi ha també, Marc? Què hi trobarem a dins? Cada una de les poesies que el curs passat van escriure els que venien al taller. I són totes. Exacte, hi ha la poesia de la Mireia, del Quim, del Jordi, del Júnior, de la Carme. Per tant, sapigueu que quan vingueu a l'associació teniu un petit regalet per a vosaltres. Ja teniu un llibre de poesia escrita. Felicitats, colla! I en farem més de llibres, En farem més.